Pep Bou ha estat ultimant els detalls del seu nou espectacle al taller que té a Cardedeu. Aquí ha experimentat amb els nous enginys que li han servit per al seu primer muntatge de gran format. Un bombolla és un mirall i t'ensenya tot el que hi ha a l'entorn. Si a l'entorn tu hi poses el que veu, vols que es vegi a la bombolla i que sigui molt bonic i diferent, doncs això és el que hem buscat i pensem que ho estem aconseguint. Bombolla va combina la dansa de les bombolles amb la projecció de vídeos. Li ha costat 3 temporades poder estrenar aquest espectacle programat al Teatre Lliure i desprogramat posteriorment per les retallades. El Lluís Pasqual un dia em truca i em diu: Pep, entro com a director del Teatre Lliure d'aquí uns mesos i el primer que truco és a tu perquè penso que hem de fer una cosa junts. I a mitja temporada el Pasqual fa una roda de premsa i diu que no hi ha diners, les retallades són tan grans que ell anul·la els espectacles que ell dirigia, per tant, el meu. Salto. Bombolla va és, segons Pep Bou, el seu espectacle de més risc i desafiaments.